Bé, la veritat és que cada partit a nosaltres ens suposa un desgast físic molt gran, no? Perquè sempre estem jugant al límit, no? I ens suposa un gran desgast. I res, rebem al Prat, que sabem que té molt bon equip, que ja ens hi hem enfrontat 2 vegades en pretemporada i que ens coneixem bé, no? Jo crec que és un rival que ja ens coneixem bé i a partir d'aquí doncs, bueno, anirem a competir com fem cada partit. Bé, és cert que l'altre dia van tindre baixes, no? Perquè van anar convocats amb el primer equip del Joventut i això, doncs, bueno, clar, en tots els equips, no? Quan tens baixes doncs, se nota, no? I m'imagino que amb ells ho van notar, però al final tenen una plantilla llarga, no? Són un equip que està configurat per estar dalt, no? Que acaba de baixar de l'Aleport i que al final doncs, tots els jugadors que tenen poden fer passes endavant tranquil·lament, no? Llavors crec que nosaltres la línia de treball és molt bona, jo crec que l'estat anímic de l'equip és molt bo i anirem allí a competir i a cuidar-nos com fem cada partit i esperant a veure si podem aconseguir la primera victòria.